Hola, em dic Xavi Caballero i soc tècnic del Complex Municipal de Piscines i ara us explicaré breument què és el que busquem i quin és el funcionament de les classes de natació per embarassades. Per començar, el que busquem en aquestes classes és millorar la condició física general de la persona, millorar la tonificació muscular, ja sigui faixa abdominal i tronc inferior per preparar aquesta musculatura a l'hora del dia del part, o treball de tonificació del tronc superior per procurar i orientat a quan el nen hagi nascut, doncs que la mare tingui més facilitat en el dia a dia amb el treball de força i resistència de braços. També fem un treball de millora de la respiració, de la capacitat respiratòria, ja que en aquesta etapa de l'embaràs la dona se li redueix la seva capacitat respiratòria. I amb un treball diferenciant tant la respiració toràcica com la respiració abdominal, aconseguim que aquesta pèrdua de capacitat no sigui tan gran i pugui portar el seu dia a dia amb més normalitat. A més, al treballar al medi aquàtic ens trobem amb el fenomen de la ingravidesa. Això per la dona és molt agradable, ja que un cop a l'aigua, la musculatura interna que acostuma a estar més contracturada o més tensa, aquí es pot relaxar i podem mirar perquè dolències que acostumen a sortir durant l'embaràs, com dolors d'esquena o de les caderes, les podem evitar o fer que siguin menys feixugues. Molt bé, doncs ara passaré a explicar una miqueta el funcionament de la sessió. Comencem sempre a la piscina social, on al principi fem moviment articular i una miqueta de moviment general de grans grups musculars, com escalfament. Tot seguit, seguim amb la part principal de la sessió, que és on procurarem d'assolir tot el que he comentat abans, tant la millora de condició física, la tonificació muscular i la resta de coses. Per acabar, canviem de piscina i anem aquí a la petita, on l'aigua està una miqueta més calentona i acabem de fer els estiraments per acabar de relaxar el cos i fem un parell d'activitats relaxants perquè l'acabada de la classe sigui molt més agradable. I dit això, només em queda convidar-vos a vindre a gaudir d'aquesta experiència. Totes les persones que estiguin interessades podeu passar a demanar informació i a fer la classe amb nosaltres. Espero que us hagi agradat i us esperem.